Personatges: nena, mare, fada, pollet, caçador, pirata, princesa, fantasma. Colors: rosa, verd, negre, marró, blanc, vermell, blau. Verbs: fer anys, vestir-se, somiar, imaginar, sentir-se, tancar els ulls, flotar, transformar, gaudir, convertir-se, adonar-se, tenir, oblidar, agradar, enyorar, escollir, observar, decidir, descobrir. Natura: herba, riu, animals, bosc, nit, estrelles, tempesta, illa, tarda, pluja, arc de Sant Martí. Emocions: il·lusió, disgust, alegria, avorriment, simpàtic, valent, globus, vaixell, tresor, mapa, tatuatge, entremaliadura, embolic, armari, màgia,